dia des de Tortosa, Baix Ebre. Estem a 13 graus de temperatura i comencem setmana amb boires altes. Els ports no es veuen. I el riu baixa amb un cabal molt pobre. Necessita molta aigua que no arriba mai. Bona tarda, doncs sí, necessitem aquesta aigua que no acaba d'arribar mai. Avui arribarà un front, després veuran que algunes precipitacions també ens arribaran. Però el que hem tingut avui a primera hora és d'una banda en alguns llocs, doncs boires...